El passat diumenge, el grup Únic Produccions va oferir el seu espectacle El Petit Dalí al Centre Cultural de Cardedeu, que es va omplir de rialles dels més petits. Tres pallassos ben divertits van oferir un espectacle ple de comèdia, coreografies amb objectes quotidians, mímica i música. Escales! Escales? Jo no veig cap escala. Quines escales? Sant Pere de Ribes! Però si jo hi vaig molt, coi! A més de ser un espectacle lúdic, va ser també instructiu, perquè els menuts van escoltar diferents músiques de tots els tipus i que han marcat èpoques. Així com també van escoltar un conte en anglès inspirat en la Gran Irlanda. Què diu? Diu que ens explicarà un conte. Allò que surt quan para de ploure. Nostres tres secrets. Per acabar, van explicar els seus tres secrets, com que vivien darrere l'arc de Sant Martí i que tenien unes amigues, les marionetes.